En pleny de l'arribada dels 175 anys al ferrocarril, avui recordem la figura de qui va portar el tren a la ciutat. I és que Betty Doñate coneixem l'obra, però també què en sabem de la seva vida. Parlem de Miquel Biada, del promotor de l'arribada del tren aquí a Mataró. Ell va conèixer un projecte ferroviari a Cuba durant un temps que va viure en aquesta illa i va voler fer el mateix, portar el tren aquí a casa seva, a Mataró. Sí que va trobar-se dificultats econòmiques, no aconseguia finançament, també hi havia diferents sectors que hi desconfiaven i s'hi van oposar, per exemple, el sector de la diligència, el principal mitjà de transport de l'època a la zona del Maresme, i també hi havia diversos metges que asseguraven que les persones no estaven preparades per assimilar la velocitat amb la qual viatjarien amb aquests trens que ell volia portar aquí a Mataró. Al final, però, sí que va aconseguir el finançament i el 28 d'octubre del 1848 es va inaugurar la primera línia ferroviària Mataró-Barcelona, la primera de Catalunya i d'Espanya, de la península Ibèrica. El que podem dir és que també des d'aleshores ell no va poder veure com s'inaugurava aquesta línia perquè va morir mesos abans, però sí que aquí a Mataró es recorda aquesta fita històrica cada any, aquest 28 d'octubre, aquí on som ara, davant d'aquesta escultura que està just també davant de l'estació de Renfe de Mataró. Encara que la societat i el moment context històric era molt i molt complicat, hi havia una crisi econòmica molt i molt gran a nivell mundial, van aconseguir aportar el capital necessari per fer el ferrocarril. I a part d'aquest obstacle, van tenir com a altres obstacles que hi havia metges, que el ferrocarril és que no es coneixia, metges que deien que les persones no estaven acostumades al cos a anar tan ràpid que la gent es moriria, o que amb el traqueteig la gent també es moriria, etc. O sigui, van tenir que lluitar contra molts obstacles i per això és un pioner al fer el ferrocarril entre Barcelona i Mataró. Tot i passar la història com a promotor de l'arribada del tren a Mataró, també hi ha qui considera Miquel Biada com un personatge amb un costat fosc. I és que hi ha documents escrits en els quals va assegurar que defensava l'esclavitud, argumentava que els africans estaven millor preparats, per exemple, per poder treballar en una illa com Cuba, pel clima tan càlid que té aquesta zona, i ell mateix, ho va deixar en el seu testament, va tenir esclaus a casa seva. El que no està documentat és que es dediqués al tràfic d'esclaus. No hi ha cap document, tal com ho ha assegurat sempre ho ha fet Manuel Cusachs, l'historiador mataroní, que es considera el biògraf més acurat de Miquel Biada. Gràcies, Betty, per aportar-nos més informació en un any tan important.